Els processos de creació són processos vius. Jo parteixo d'unes idees que per mi són els disparadors i són una mica la guia. I el primer que faig és intentar fer partícip a l'equip. El tipus de viatge que m'agradaria fer a nivell conceptual i també quines són com les pautes físiques per portar una direcció compartida i que puguem viatjar junts. Observo molt el que passa a l'estudi, estic intentant, això que es diu de llegir l'espai, no? I veure què passa, què els mou, a partir d'uns desitjos de crear uns imaginaris, a partir de cossos col·lectius i de fer comunitat, aquest desig de celebrar tot allò extraordinari i la capacitat d'imaginar. Nosaltres treballem en moviment, no? I el moviment no existeix sense les persones. Vull dir que la nostra matèria prima són els intèrprets i aquelles persones que posen la seva imaginació física, l'esforç, no? I el coneixement fent composicions més o menys complexes de moviment o que vas ajuntant o posant en combinació els altres elements, la música, l'espai, la llum, el vestuari, la dramatúrgia, l'escriptura, no? De com combines els moviments, com els lligues, com crees seqüències, com les seqüències es converteixen en escenes, que vegis a les persones que hi ha a l'escenari, no només els ballarins. Defineixes coses però deixes espai perquè puguin seguir estant vives. A l'espectacle sí que hi ha molt de joc, hi pot haver un punt d'humor. El teatre té aquesta cosa de vivència real, passa en l'ara i en l'aquí. La necessitat que tenim encara de trobar-nos en un espai real, viure una experiència compartida a banda i banda, a l'escenari i a platea. També m'agradaria molt posar en valor la capacitat d'imaginar i de fabular que tenim les persones, que és una cosa que ens acompanya, crec que des de que la humanitat és humanitat, que els mons possibles existeixen i que el primer pas és imaginar-los. Hem creat algunes criatures una mica fabuloses. És a dir, només cal a vegades girar una mica el focus i veure que l'extraordinari està en totes nosaltres.